Hola, molt bona vesprada. Des de magacina a Telesafor i ho fem amb flors. Estem a 31 d'octubre, és la vespre de tots sants i ja sabem que les flors és l'element principal d'aquestes dates. Tot el món va al cementeri i vol arreglar els seus difunts i per tant estem en este dia, l'últim dia d'aquest espai. Estem de nou en Fira Mercat Gandia eh, que està centrada en les floristeries eh, perquè són, com dèiem, els protagonistes. I estem l'últim dia perquè demà tots sants, però anem a parlar d'aquesta Fira Mercat de nou, Fira Mercat Gandia, i ho fem amb el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, Ferran Martí de Ferran. Molt bona vesprada. Bona vesprada, bona vesprada. Eh, de nou benvingut al test de magasin de Teleça Fort, on anem a parlar d'aquesta Fira Mercat Gandia, sí, en plaça Prado. Estem en l'últim dia d'aquesta segona fira bona dedicada bona fira, sí. a les flors, perquè havien d'haver flors sí, parlant sí, sí. de tots sants, no? Sí, efectivament. A més, la idea de Fira Mercat és enllaçar en la realitat temporal en la ciutat. Me refereixo a aprofitar, igual que fem tots els anys, ho pues, farem el mateix en Nadal, farem el mateix en Falles, uh -huh. farem el mateix, per exemple, la Fira del Motor, que farem alguna cosa relacionada també amb el motor, enllaçar, en definitiva, la programació tradicional en la, en la programació de Fira Mercat. Uh -huh. Aquesta és la idea. Per això, avui, les flors. Avui és l'últim dia i jo crec que està anant molt bé perquè el primer dia ja, els primers moments del primer dia d'aquesta fira, eh, ja, es, ja es notava que, que anava a anar molt, molt bé, és. no? Així és, així és. A més... Eh, si la primera fira, Som el que mengem, va ser un èxit rotund en una assistència de 4.200 persones i una valoració màxima per part dels participants i dels expositors, doncs esta encara superarà en molt, no tenim xifres tancades, sí. però, però ja les subministrarem, però superarà en molt la, el nivell de participació, el nivell d'assistència en, en, esta, en esta fira. Ah. Eh, I Ferran, crec que són 14 els expositors sí. que estan així en, en Fira Mercat Gandia durant aquests dies, avui s'acaba eh, i l'espai s'ha distribuït de cara a l'exterior, no? per a sí. que el, les diferents floristeries puguen exhibir les seues flors. Per tant, aquest és un espai perfecte, no? que dona espai a l'interior i està obert cap a l'exterior i que dona a la plaça Prado. Efectivament, a més, tradicionalment aquest mercat es celebrava allà en la plaça Prado. Eh, Enguany eh, pensaven que tindrien una major capacitat a ser dins, però efectivament hem pogut col·locar 14 entre el, entre el lateral del Prado, del de Firamercat i el propi Firamercat. L'any que ve pensem que ampliarem eh, en l'exterior per a que donar més, més, més eh, lloc per a les, de, les de més eh, expositors que s'han quedat fora bastant gent. Això anava no a dir que molta gent s'ha quedat en les ganes, les ganes no, de poder participar. Efectivament, per això ens comprometem l'any que ve a estudiar-ho i ampliar l'oferta sí. de participació. Eh, vostè ja fa referència, és més de 4.000, 4.200 persones, sí, sí, sí. Eh, xifra redona que passaran per aquesta primera fira, som el que mengem, dedicada a l'alimentació la, ecològica, a la nutrició en general saludable, sempre saludable, amb el comerç de proximitat, eh, i a més va haver-hi una puntuació més que positiva per part dels participants, no sóc satisfet satisfets els participants, els comerciants, sinó també el públic. El públic, efectivament. La, la puntuació mitjana del de, de públic va ser de 9 sobre 10, uh -huh. que és extraordinària, no? I la dels expositors va ser 10 per unanimitat. Absolutament tots els 15 expositors eh, puntuaren de forma màxima eh, eh, la seva participació. Ha sigut fantàstic, perquè a més de l'afluència eh, s'ha promocionat moltíssim i s'ha venut també moltíssim. És a dir, eh, jo crec que ha cobert les expectatives més ambicioses que teníem, estem plenament satisfets. I a més, Ferran, l'horari que és perfecte perquè està tant de matí com de vesprades, l'horari comercial, és a dir, eh, que hi ha comoditat per a deixar-se caure, per a si per fi de mercat, en qualsevol, uh, qualsevol moment. Sí, sí, efectivament, lo verdaderament sorprenent és que dies com el divendres de matí, que és un dia laborable, van vindre pel matí 700 persones, que és absolutament sorprenent, no? És a dir, però després, clar, per la vespre es produïa el dissabte, l'últim dia, Pues van vindre 700 persones també, 800 pel matí, però 1.300 persones per l'esprà, que així no es podien caminar. No? Eh, molt bé, la veritat, la veritat és que fantàstic, i encara tenim recorregut, perquè la, el, eh, el 70% dels assistents són de Gandia, sí. eren de Gandia el 20% de la, de la comarca i un 10% de fora, pràcticament. Uh -huh. Exactament, són, em sembla, 71, 21 i 8% de fora de la comarca fora de la comarca, i en la comarca mos queda un recorregut enorme. O sigui sea que... Mm. que des... Hi ha moltes coses per a que es poden encara millorar, sí, sí, sí. perquè això no fa més que començar. Sí, sí, efectivament, i a més com dic, és, és important començar bé perquè, sobretot, sí. eh, te reafirma en el convenciment i, i reafirma també les expectatives que tenies, positives, però, des de llavors, tot és caminar, eh? hi ha coses que anem millorant sobre la marxa, efectivament. Ah. Eh, dèiem, és la segona fira, Som el que mengem va ser la primera, Mercat de les Flors, són un total nou, anem a recordar eh, nou fires, és que estaven programades de sectors completament diferents. Sí, efectivament, hem volgut introduir una varietat eh absoluta eh, també perquè eh per donar xoc a tots els sectors eh de de la ciutat, no? És a dir, però també perquè ens permet testar el comportament tant dels expositors com de, sobretot del públic per veure exactament on tenim més recorregut o menys. No? Eh, al final no, no deixa de ser aquestes nou primeres una prova de, de, per a afiançar un projecte que volem estable i permanent mm -hmm. i que portaria pues, a una programació, jo no sé ho dia, me van prendre la paraula 50 a l'any, que és una per setmana, això és molt difícil perquè alguna setmana hem de parar per refer coses, sí. per per reparar coses, però vamos, la idea és anar mona -me no menys de 30, no menys de 30, o sigui que... Bueno, anem a recordar, eh, perquè ara anem a passar a la pròxima fira, la tercera fira, que està a caure, serà el pròxim dia 7, durant el 7, el 8 i el 9 de novembre, eh, però recordem que durant el dia d'avui, és dijous, dia 31 d'octubre, esta fira de, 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 les flors, que coincideix a la festivitat de tots sants, estarà oberta durant el dia d'avui, eh, de forma interrompuda, està des de les 8 del matí i estarà fins a les 9 a de la 9, nit. Ah, efectivament, tots els dies ha estat així i també fins a les 9 de la nit, i demà, si queda, si uh -huh. queden flors, que és el dubte, Eh, també us s'obriria el dia 1 també. Eh, el dubte serà el ritme que anem, no puc garantir-ho. No puc garantir-ho no garantir perquè... Serà bona senyal. Sí, sí, serà bona senyal, des de l'ho. Per això, el que, el que tinga, que no s'espera a última hora perquè potser sí. es troba que no hi ha mercancia. No? És el que passa, quan arriba a tots sants i després el tema de les flors a última hora ja acabes de replegar, dius, pues arreplegui el que hi ha i està bé, vindre i poder eh, disfrutar i triar entre la diversa varietat sí, ja. que hi ha de, de flors ací, en el mercat Fira, Fira Gandia. La pròxima... Espai Moda, el 7, el 8 i el 9 de novembre. Si li sembla, eh, ha vingut acompanyat per dues eh, empresàries eh, que tenen negoci de moda si en Gandia eh, per a introduir, avançar un poc aquest espai de moda. Així és que seguim aquesta Fira Mercat de Gandia, recorden, durant el dia d'avui i demà s'hi queda, ja veurem, però de moment, avui fins a les 9 de la nit poden venir a tirar les seues flors per a tots sants. I la pròxima cita serà Espai Moda. Anem a avançar un, uns quants detalls. Ja ho hem vist, espai de moda. És la pròxima cita en aquest espai on seguim en Fira Mercat Gandia, a la plaça Prado, per als pròxims dies 7, 8 i 9 de novembre. La tercera fira de les nou que estan programades en aquest nou espai de promoció comercial del comerç de proximitat. I així tenim dos bons exemples de comerç de proximitat. Bueno, Continua amb nosaltres Ferran Martínez, que és el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç de l'Ajuntament de Gandia. I a nosaltres es troba Begoña Martínez, de Mumbai, Clothing, en el passatge Lombard. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, I completem l'exemple de les persones, algunes de les persones que estan així aquests pròxims dies en l'espai moda amb a Carolina Sierra, de Boutique, en el, la placeta dels Colomers, que coneixem tots. Carolina, bona vesprada. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bueno, eh, Comenteu-me, estem parlant de 7, 8 i 9 de novembre, espai moda Gandia. Eh, quan el van cridar per dir-te, escolta, que tenim aquest espai, tenim aquest aparador per a, per a que pugueu mostrar-vos com va comerç, ¿Qué vas a pensar? ¿Vas a optar? ¿Tú vas a pensar? ¿O de cap? De cap. Eh, bueno, la respuesta fue inmediata por parte de todo el equipo, porque claro, lo primero que hice fue reunirme con, con mis chicas ¿no? y preguntarles a ver ¿qué, qué hacemos. Y por parte de todas la respuesta fue inmediata. Creo que la iniciativa es muy buena. Eh, aprovechar un espacio como es este, en la Plaza del Prado, en el corazón de Gandía, sí. Además, eh, el Ayuntamiento creo que ha hecho una apuesta muy fuerte por, por esta iniciativa, nos está apoyando muchísimo y, y bueno, pues vamos con ellos a, a por todas. Sí, bueno, eh, Carolina, tercera fira, se había de dedicado a la moda, porque este para de diferentes sectores, eh, la moda había de estar presente. Eh, Carolina Sierra, Boutique, eh, yo creo que de cap también, a esta propuesta para formar parte de esta tercera fira en Fira Mercat Gandía. Pero a donar unas espenta, ¿no? Donar a ese como aparador el, el negocio. Sí, es súper importante toda feria que pueda promover el negocio local, eh, ahí estaremos siempre apostando. Julio nos informó junto con el Centro Histórico en los meses de julio o agosto el cual, pues igual como Begoña, decidimos eh, apostar y aparte que entran unos meses muy buenos como es noviembre, eh, finalización de unas campañas, inicios de otra, dar a conocer pues, estos avances de la colección del 2020 y y bueno, pues es la primera, vamos a probar y con muchísimas ganas de empezar. El mundo de la moda, eh, llevar un negocio de moda es, es complicado. Bastante, bastante complicado. No es oro todo lo que se, todo lo que reluce y Ajá. lo que se ve. Eh, Confirmes lo que digo, eh, Carolina. Confirmamos, confirmamos <laughs> que sí, que hay mucho trabajo detrás de todo esto, detrás de las ferias, de prepararlo todo. Llevamos ya meses trabajando desde la primera vez que nos reunimos y bueno, esperamos que, que sea un éxito y que podamos seguir. Uh -huh. 7, 7, 8 i 9 de novembre. Eh, Fira Moda Clar, la moda havia d'estar ser present, perquè estem parlant de la ciutat de Gandia, que té, eh, té un teixit comercial en general important, eh, però la moda és peça fonamental, és un dels pilars de, de l'activitat comercial de Gandia. Indubtablement, és, un, és probablement el sector més emblemàtic, el que millor identifica el comerç de Gandia. Per tant, era imprescindible que existira una mostra, una fira dedicada a la moda. Eh, hi ha més, més altres fires que tenen la seva diguem, justificació. De fet, aniran passant, jo espero arribar a tots els sectors econòmics i comercials, no? però, des de sobte, la moda era la, una de referència que mos serviria també de, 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 de vara de medir, també, no? és a dir, el, el funcionament de les fires. És a dir, és podríem dir que el format que estem utilitzant ja sabem, després del resultat que tenim en les, ens, en les precedents, sí. sabem que tots els temes gastronòmics funcionaran com un tir, però ara queda afrontar els altres sectors i el de moda, com dic, és el més important, sense ah. cap dubte. Sí. Com es planteja? Suposa que si estem parlant d'una fira, d'un mercat eh, dedicat a la moda, suposa que hi haurà algun desfile que altre, no? Sí, eh, seguint l'esquema que seguim en totes les fires que estem organitzant, eh, l'activitat expositiva de les dels expositors, que a més he d'agrair-los perquè per a, ells, a elles, des de llavors, suposa un esforç i un sacrifici. Han d'atendre dos espais en el mateix personal, suposa, no? i això sempre és un esforç. Eh, de, deia que quan fem en totes les fires eh, intentem dotar eh, l'event d'activitats complementàries relacionades amb en, en el motiu d'exposició, en aquest cas la moda, i aquí, com no pot ser d'altra manera, tenim sobretot desfiles. Hi haurà vuit desfiles, uh -huh. un el dijous, el dia de la inauguració, eh, després el divendres hi haurà tres, i el dissabte de matí un, el dissabte de la nit tres eh, més. Aquesta uh -huh. és la idea, no? És a dir, seran desfiles molt ràpids, per això, el que, tingui interès, el que tingui interès en assistir, que se mire la programació, que estarà en tots els comerços participants i també apareixerà en les webs de, de Fira Mercat i en el Facebook de Fira Mercat i en, el, en les xarxes socials de Fira Mercat, però, eh, com dic, a banda d'aquestes activitats, que són les típiques de desfile, eh, també en fem algunes, eh, una molt concretament que resultarà interessant, i és que tot el maquillatge i perruqueria de, de les models que participaran es farà al públic, de cara al públic. No? ...de tal manera que puede resultar curioso, interesante, sí. el que el público pugabore se fa eso, ¿no? Sí, es que, es que claro, cuando es lo que hablábamos... ...detrás de todo un desfile... ...está el sí, servicio claro. del make-up... ...el servicio de las estilistas, del montaje... ...y eso es un servicio que muchas veces no, no se ve... ...y es una parte, es, creo que es una pieza súper importante. Sí, claro, todo ese ambiente de los nervios, ¿no? Que sí, nadie ve. Claro, eso también, sí, <laughs> eso también. Sí, eh, una cosa, estamos hablando de Mumbai Clothing... ...en tu caso, Begoña Martínez... Eh, ...lo he dicho antes, en el pasaje de Lombarte en, en Andía... Qué podemos encontrar en Mumbai Clothing? Pues Mumbai, yo siempre lo digo, no es como la casa de nuestras clientas donde siempre pueden encontrar desde es un poco un concept store, ¿vale? Nuestra idea uh -huh. es la de concept store. Tenemos desde ropa casual de gente muy jovencita, luego tenemos alguna colección de casual para para, para las mamás que llamo yo, ¿no? Sí. Que tenemos un poco ropas para todas las edades y luego tenemos joyitas, tenemos algo de calzado, tenemos baño. O sea, yo intento llevar allí todas las cosas que, que yo me compraría, ¿no? Que a mí me gustaría encontrar en una tienda. Lo sí. que He intentado es reunir todas aquellas cosas que, que yo consumo o poder ofrecerlas al final a mis clientas. Porque creo que sí. cuando tú Quieres mucho algo, te gusta mucho algo, es cuando mejor lo vendes, cuando mejor lo transmites, ¿no? Y esa sí. es la clave de nuestro. Eh, creer en lo que, lo que tienes y que te guste, que te. Entre... Al primero que le entre por los ojos, que sea, que sea tí, ¿no? a ti, ¿no? Sí, de hecho, luego cuando llego a casa <laughs> con las cosas me dicen, ya otra vez has, te has traído pero es que es, es así, ¿no? <laughs> Exacto. Es bueno, muy mala. Un concepto casual, bueno, me estás hablando y Carlos está, está firmando con, con la cabeza. Y ya para momentos, si queremos momentos, pues otro estilo completamente diferente, pasamos del casual, esos momentos especiales que todas quieren ir más que guapas, ser la mejor de la fiesta en Carolina Sierra Botillo, creo que recordamos en la Plaza Rey en Jaume I, la Plaza de Tres Colomets, es lo que ofrecéis, ¿no? Vestidos muy, muy especiales. Sí, correcto, nos hemos especializado en trabajar firmas nacionales e internacionales de un alto prestigio para invitadas, para mamás de comunión, para madrinas nos hemos adentrado este año un poquito con la boda, no era, no era mi plan, pero bueno, al final las clientas te lo, te lo exigen, te lo piden, y bueno, al final das un servicio, entonces igual que das el servicio a una mamá de comunión, pues dárselo a una, a, una, a una novia, en este caso, este año hemos tenido tres de ellas, donde hemos acompañado, es que es una experiencia, eh, es un momento que lo, que, lo, que lo vives, yo por lo menos me encanta, voy, las visto, trabajo con ellas, estás el día a día, cuando haces algo a medida, como es nuestro caso, que estamos adentrándonos para hacer la colección, Águeda en este 2020, de la que ya hemos expuesto cinco modelos hace dos semanas, en un desfile que también hicimos en la Plaza de los Palomitos. O sea, es una máquina que no, que no para de, de trabajar y la verdad que trabajar en lo que más te gusta, en lo que te sí, apasiona, pues sí. bueno, eh, es la ah, mejor eh, recompensa. Eso es bueno, pero muchas veces te llevas el trabajo a casa, aunque te lo lleves eh, a gusto porque disfrutas con ello, pero el sector de la moda es eh, no bajar la guardia no tiene límite la verdad que yo concretamente además que trabajamos firmas jóvenes y trabajamos mucho en la tendencia en el nosotros nacimos en, en una red social no sí. y al final es lo que nos alimenta día a día estar continuamente enseñando a nuestras clientes las novedades buscando nuevas marcas no paramos entonces al final llegas a casa y, y hay momentos que dices tengo que guardar tengo que apago el teléfono lo guardo en la mesita porque si no no hay fin no es constantemente estar alimentándonos y, y estar alimentando también a nuestras clientes para que porque quieren estar la última no perderse nada entonces sí. es como, como decía Carolina no, no tiene fin además como nos gusta eh, sabes nos, nos retroalimentamos venga va, un ratito más y tal y al final sí. Pero satisfacción después, ¿no? El balance es positivo. Es positivo, la verdad que yo empecé. Gandía en... es un buen escenario para, sí. para abrir un negocio, en este caso eh, Mumbai Clothing. Eh, ¿Gandía es el, un buen escenario? Sí, sin duda, para mí, yo siempre lo digo, y sonará. Hay gente que no se lo creerá, pero para mí Gandía es mi ciudad favorita porque además es donde he crecido, mis padres también han, se han dedicado toda la vida al sector, me han, me han inculcado lo que yo hago ahora mismo, entonces. Para mí es una, además mm. puedo decir que tengo una clientela muy buena, eh, la gente con la que me he encontrado hasta ahora es siempre muy agradable y, y la verdad es que la recompensa mm. cumple. Buena. Sí. Carolina Sierra Botí comentábamos. Eh, bueno, en, en alguna ocasión que otra, eh, eh, he coincidido contigo que acompañabas a esas clientas eh, que estrenaban su, su vestido eh, y es de agradecer, ¿no? El, el, eso demuestra un interés, el decir, no, estoy contigo hasta el último momento y eso la clienta, así se consigue la fidelidad del, del cliente. Nosotros, por ejemplo, hay una parte, Dani, me conoces de hace muchos años, eh, no sí. de ahora, hace ya muchos años, hemos trabajado juntos, lo sabes, y la fidelización es la parte más importante. Eh, Daigo, el sector en el que estés, pero una buena comercial, una persona que vende y asesora o vende sus productos, esa parte de postventa es la más importante y es la que muchas veces la gente no se da cuenta y la deja. ...y ahí es donde realmente tienes esa repercusión... ...el que hemos coincidido cuando hemos ido a vestir a Festeras... ...estás con ellas, el primer día, los nervios, las madres... Eh, ...es un momento que ellas lo tienen que disfrutar... ...y yo creo que su estilista en este caso, pues Carolina Sierra... ...debe de estar con ellas, acompañándoles hasta el minuto final. Pero, y eso eh, es, es lo que yo suelo decir, eh, que ya que te trabajarme... ...ya que hacer un buen producto, pero ya que saber venderlo... ...también es una parte eh, fundamental... i en ese saber vendre-lo, jo crec, Ferran, que així tenen el aparador, el millor aparador que hi ha per a aquest espai moda, no? Sí, efectivament, és perfecte, estem veient, i jo m'admire, aquest és el verdader cor del comerç tradicional, és a dir, passió, generositat, tracte personalitzat, tot això és perfectament compatible en una promoció grupal i a gran escala com pretén fer mercat. És una base precisament promocional que bueno, hem començat a caminar però estem convençuts de que tindrà l'èxit i, ens permetrà mantindre'ns en el temps i serà o això és la, la modesta pretensió d'aquesta regidoria, és que servisca de motor per impulsar el comerç. És que entre responsables polítics, l'Ajuntament de Gandia, en aquest, cas, en aquest cas la regidoria de Polítiques Econòmiques i Comerç, i el potent teixit si comercial que tenim a Gandia, Eh, i en aquest espai ja ho tenim tot, totes les coordenades perfectes perquè sigui un èxit. Carol, Carolina Botic, eh, moltes gràcies, Carolina Sierra Botic, eh, Begoña, Mumbai Clothing, moltes gràcies per, per obrir-nos boca, gana de vindre el pròxim dia 7, 8 i 9 de novembre, així en l'espai eh, Moda. Ferran Martínez, fins a la pròxima cita, la pròxima. perquè això no para i així estarem. Moltes gràcies, moltes gràcies. Posem el punt final este a este des de Magassin Altres Saport, que volíem eh, pues, tornar a fer des d'ací, des d'aquest espai, en la plaça Prado, Fira Mercat Gandia. Ja saben que avui, fins a les 9 de la nit del dijous 31 d'octubre, eh, poden acostar-se perquè està obert encara el Mercat de les Flors. i demà, el dia 1 de tots els anys, eh, encara queden existències, obriran. Però conforme a la cosa, el Cadí Ferran segurament està les portes, però Vostès ja saben, així, Fira Mercat, 7, 8 i 9 de novembre, espai moda. Estarem sempre pendents de Fira Mercat Gandia, sent el Prado. Però està per no res més. Gràcies per la seva atenció, que passen un bon dia de tots sants i fins a la pròxima.